Bé, bona vesprada de nit. Si sembla, comencem la sessió ordinària del plenari del mes de juliol amb el següent punt, amb el següent ordre del dia. Primer punt. Donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 162 a la 176. Queda assabentada la corporació. Passem al punt número 2. L'aprovació de les festes locals de 2017. Per unanimitat es dictamina favorablement per la Comissió de Cultura de 21 de juliol les seues festes locals per a 2017. El 3 de febrer, divendres, i el 15 de juliol, dissabte. Algun portaveu vol raonar el vot? Passem a votació. Vots a favor d'aprovar com a festes locals per a l'any que ve el 3 de febrer i el 15 de juliol? Per tant, queda aprovat per unanimitat. El punt número 3. Són les festes escolars per al curs 2016-2017. Per unanimitat es dictamina favorablement per la Comissió de Cultura de 21 de juliol les seues festes escolars. El 31 d'octubre, dilluns, el 17 de gener, dimarts, i el 17 de març, divendres. Regidor d'Educació vol exposar el punt. Simplement que, com sempre, la proposta és del Consell Escolar Municipal, que la va aprovar en la reunió del 29 de juny. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol raonar el vot, passem a votació, doncs. Vots a favor de les festes escolars per al curs 2016-2017? Queda aprovat el punt per unanimitat. El punt número 4. Aprovació dels estatuts de la UNED. Va ser dictaminat per la Comissió de Cultura 21 de juliol amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP. Regidor d'Educació. Sí, bé, en compliment de la llei 27/2013 de 27 de desembre i de la llei 40/2014 d'1 d'octubre, el centre associat de la UNED de Dénia ha hagut de modificar els estatuts i assumir la forma d'un consorci per a poder continuar desenvolupant les seues funcions. Per tant, aquesta reforma dels estatuts es va aprovar ja per unanimitat en el ple del patronat de la UNED del passat 30 de juny i ara ve a ple perquè ha de passar per tots els plens dels ajuntaments que són membres. Si algun portaveu vol raonar el vot, Guillermo, Andrés, passem a votació, doncs. Vots a favor d'aprovar els estatuts de la UNED? S'aprova per unanimitat, per tant. El punt número 5. És la recepció d'obres de la urbanització La Sella. La Comissió d'Urbanisme, 21 de juliol, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acordar i determinar favorablement la recepció de les obres. Si en aquest punt d'ordre del dia, com ja saben per la informació que els vam repartir a les comissions informatives, es tracta de portar a plenari la mateixa proposta que ja es va intentar portar en maig de 2015, que es va quedar sobre la taula per diferents motius, i la proposta de l'Ajuntament seria acordar, en primer lloc, acceptar la cessió de vials, enllumenat públic, instal·lacions de subministrament d'aigua potable, instal·lacions de clavegram i zones verdes, en segon lloc, aprovar el plànol d'alineació de vials, zones verdes i parcel·lació que s'adjunta, facultar l'alcalde per a la signatura de tots els documents que siguin necessaris i notificar la present resolució als interessats amb indicació dels recursos que contra la mateixa cal interposar. Dit això, en principi, sobretot el tema de portar a plenari aquest punt és, conforme diu l'informe que es va passar per part de l'advocat, és que aquesta urbanització es pot entendre com a recepcionada ja tàcitament perquè porta 30 anys en construcció, com posa en la conclusió a la vista del cas concret. Per al que se pregunta, el que subscriu és pareixer que, tant com a excepció a la regla general, sembla clar que sí que seria aplicable la doctrina jurisprudencial de la recepció tàcita de l'organització. Per més que res, és per aquesta raó. Independentment d'això, com també els vam informar amb els informes que vam demanar als serveis jurídics, també perquè teníem el altre dubte que era el de l'abastiment de l'aigua. Segons els informes jurídics, es pot fer la recepció de l'obra mentre estem en el procés d'adquirir o expropiar els pous que donen servei d'aigua. En tot cas, el servei d'aigua no perilla en cas de recepcionar les obres.
I això és el que portem al plenari. Si algun portaveu vol raonar el seu vot, Guillermo, sí? Nosaltres tenim alguns dubtes respecte, sobretot pel tema de l'aigua. Perquè, clar, en l'informe jurídic que ens han passat, diuen que el primer que hi ha que fer és recepcionar les obres i després hi ha que anar a un procés d'expropiació forçosa. Clar, les qüestions que tenim és que, clar, desconeixem l'estat actual de les negociacions en l'empresa subministradora de l'aigua que està bastint actualment la Sella, perquè, clar, jo entenc si està opcionada l'expropiació forçosa, no sé si entendre que les negociacions no estan fructíferant d'una forma positiva o no. I clar, i què passa, i què podria passar en el subministrament d'aigua durant el temps que passa des que recepciona les obres fins que es fa aquesta possible expropiació forçosa? Perillaria el servei d'abastiment d'aigua o, sobretot, nosaltres tenim el dubte en aquestes qüestions que, clar, que ens fan un poc dubtar si cometirà davant o no cometirà davant. Simplement si pogués respondre aquestes qüestions per a fi de resoldre el dubte. Molt bé. Andrés? Sí. Bé, bones per a tots. En principi, nosaltres ens mantenim en la posició que ja vam mantenir en maig del 2015 i en la qual entenien que l'expedient estava incomplet. Estava incomplet pel motiu que únicament es basava en un informe jurídic emès per un tècnic extern i que efectivament no comptava amb la part tècnica, que és la que deu de formar part d'aquest expedient de recepció d'obres. Perquè cal dir que la recepció de les obres d'urbanització el que suposa és que a partir d'aquest moment naix la responsabilitat de l'administració respecte a les obres. Fins a aquest moment l'Ajuntament no té ninguna responsabilitat a les obres en quant a manteniment i conservació, tot i que des de fa molts anys l'Ajuntament està col·laborant en la urbanitzadora i en l'associació de propietaris en aquest manteniment. Per tant, pensem que aquest expedient era una cosa molt, molt seriós, no s'explica amb urbanització com la Sella, no és qualsevol cosa ni qualsevol pai xicotet, sinó és una entitat, però de suficient entitat, la recepció d'aquestes obres com per a prendre en serió el que aquest informe tècnic forma part de l'expedient de recepció. Per tant, si l'expedient de recepció d'obres en el seu fons el que suposa és que es comprove la idoneïtat de les obres per a fer servir l'ús que tenen. Per tant, tot i que tenim un informe jurídic, ens falta un informe tècnic. I clar, si totes les lleis que fan referència al temps urbanístic, inclús l'última, estableix que és responsabilitat de l'Ajuntament des que la recepciona, hauríem de tindre constància de quina situació es troben les obres i sobretot si efectivament hi ha algunes deficiències. Tot i que no es qüestione l'informe jurídic, sí que és necessari un informe tècnic perquè els que estem ací decidim recepcionar-la o l'Ajuntament recepcione. Per tant, les obres haurien d'estar en bon estat, ho desconeguem. L'agent urbanitzador és Montesilla, que va iniciar l'any 97 d'urbanització. Les obres no s'han recepcionat, es suposa, perquè anaven executant-se les obres d'urbanització a mesura que anaven venent-se les parcel·les. Ara, si s'ha venut tot ja o està tot complet, conforme pareix ser que pugui estar, està clar que és l'agent urbanitzador el que deu de sol·licitar com a part previ que l'Ajuntament recepcioni les obres. Ens falta la sol·licitud de l'urbanitzador, hauria de formar part de l'expedient aquesta sol·licitud de l'urbanitzador demanant que l'Ajuntament recepcioni les obres. També ens falta certificat final d'obres d'urbanització. És lògic que si l'agent urbanitzador vol entregar les obres, n'hi ha que portar un certificat que diria que les obres estan completament acabades, amb independència que siguin de l'any 97, perquè ell ha anat executant obres en fases. I per últim entenem que falten els informes tècnics, en els que els tècnics de l'Ajuntament, de l'administració que va recepcionar les obres, ens informen sobre l'estat de les obres que anem a recepcionar. Aquest informe, cal dir que en la legislatura anterior sí que hi havia un esbós o un informe que es va fer, que no apareix ni apareix en el 2015, després de maig, però sí que es va fer, en el qual hi havia unes deficiències que havien de subsanar. Si no recordo mal, els propietaris van parlar que l'Ajuntament recepcionara i ells després subsanarien aquestes deficiències. No se sap res més d'això i per tant sí que ens agradaria que aquestes deficiències aparegueren, si és que continuen estiguent, o que se'ns informara si estan resoltes o no. Per tant, fonamental, aquest informe tècnic de la casa, de l'Ajuntament, no forma part de l'expedient.
I per tant, creguem que aquest informe tècnic ens hauria d'aclarir totalment, efectivament, si està completa l'execució dels vials entre les ceres, si la situació de l'asfaltat és la idònia per l'Ajuntament de Recepcionades, tot i que l'Ajuntament està col·laborant en l'asfaltat d'aquesta urbanització, si la conducció d'aigua potable és correcta i circula tota ella per vials públics i no per propietat privades, el tema del alcantarillat, el tema de l'il·luminació, dels pluvials, tots aquests aspectes que l'Ajuntament ha de fer càrrec en el moment que recepciona les obres. Per tant, com que no contenim els informes municipals que creguem que són fonamentals, pensem que l'expedient no està complet i l'expedient, tal com en el 2015, únicament es basa en un informe extern que diu que la jurisprudència sí que pot donar aquesta urbanització com a tàcitament recepcionada. Però, clar, l'Ajuntament ha d'aprovar aquesta recepció i aquesta recepció s'ha d'aprovar, entenc, en tots els termes que, com ha mencionat, falten així i expressament en l'informe tècnic que comentava. Per tant, com que no consta en aquest expedient que es porta avui a ple que l'obra estigui totalment acabada i, a més, és tenim referència que els informes que en el seu dia van aparèixer per així dia que l'obra no estava executada, que faltaven vials a acabar, faltaven ceres, per tant, entenem que no hauria d'aprovar-se aquesta recepció fins que no estigui complet l'expedient. A més, en l'aprovació dels plànols de vials, zones verdes, de parcel·lació, també es hauria de fer un informe tècnic en el qual s'asseverara que aquests vials i zones verdes són els mateixos que estaven en el projecte de reparcel·lació, cosa que desconeguem perquè han aparegut uns plànols ahir que no sabem si són els que originàriament estaven o no estaven. Per tant, acaba ja, i em referisc únicament també per acabar a l'informe jurídic, que comença dient que la qüestió és complexa, però després anem a dir que jurídicament es podia entendre recepcionades. Però, clar, les obres d'urbanització deuen estar completament executades i a dia d'avui no tenim cap informe que ens digui que estan completament executades. Per tant, el nostre vot serà negatiu. Molt bé, moltes gràcies. Des de Compromís, portaveu, una cosa? Sí, bé. Simplement assenyalar que és una qüestió que està pendent ja des de fa un grapat d'anys i que no té sentit demorar-la més en el temps pel que ha assenyalat el senyor alcalde, de que la recepció tàcitament ja podria estar realitzada. En aquest sentit, els veïns de l'urbanització estan pagant uns impostos també com la resta de veïns de Pedreguer i per tant pensem que és de justícia ja resoldre la situació. Moltes gràcies. En principi, respecte als dubtes del portaveu socialista, sí que ho he dit al principi, que l'abastiment, encara que no estigui per escrit, sí que està garantit perquè en el tema, mentre s'està negociant, que no és que estigui fructificant o no, però s'està negociant encara, no n'hi ha ni negativament ni positivament. És, en última instància, si vegem que des de l'empresa propietària dels pous n'hi ha unes condicions que no són acceptades per l'Ajuntament, és quan s'aniria a la expropiació forçosa. De la manera, com que l'aigua, l'abastiment d'aigua és una necessitat bàsica de la població, sí que està clar que en tot cas l'abastiment no pot perillar perquè fins i tot amb els cossos de seguretat darrere se pot obligar a obrir l'aixeta d'aigua per a fer un abastiment d'aigua. O sigui que l'abastiment d'aigua no està en perill. Respecte als informes que falten, efectivament sí que n'hi ha, el que està en pantalla ara és el que comenta que es va presentar al 2015, que era este, l'arquitecte municipal en relació a la situació de rotondes i zones verdes de la regió TVA, emet el següent informe, que faltaven, està pendent de urbanitzar el final de los valles de la calle de la Plana Alta, calle de Albinalocó i l'avenida de l'Alcoyà, tal com se muestran les fotos adjuntes. Este informe és de juny de 2014, no està fet l'informe conforme està ara l'Estat, de totes maneres és el que s'havien compromès els propietaris, que també hi havia reticències per part del grup popular d'acceptar la recepció perquè no veien massa seriós que fos el compromís posterior. Sí que és cert que s'ha comprovat, el que passa que no està per escrit, que els propietaris han pres i han fet aquestes deficiències que quedaven, estan fetes o estan a punt d'acabar, de totes maneres són de cada minuta, i en aquest sentit, i els plànols que han aparegut són els que hem estat buscant i han aparegut des del nostre, de la nostra oficina tècnica, que si ens ha passat a l'oficina tècnica se suposa que són els correctes. Val? Dit això, queda un segon torn, si es vol aprofitar per als portaveus de grups per a fer-ne ús. David?
Guillermo, Andrés. Sí, no forma part de l'expedient aquest informe, perquè com vostè ha dit, no se sap encara si s'ha fet o no s'ha fet l'obra, i respecte al tema de l'execució, tampoc ho tenim clar si s'ha executat o no s'ha executat. El que està clar és que entenem que per a recepcionar les obres es té que tindre un informe tècnic de la casa en el que s'assevera que les obres han sigut executades, completament executades, i estan en condicions de recepcionar-les. Com que no està així, aquest informe, doncs, entenem que l'expedient és incomplet. I per tant no anem a recordar-ho, tot i que efectivament el fet de que, com apuntava el portaveu de Compromís, el fet de que els propietaris estiguin tributant és perquè efectivament l'Ajuntament ha donat llicències, ha donat cèdules, i efectivament això el que comporta és que es pot entendre que els vials estan en perfecte d'ús, però com que no és el cas, perquè els informes han dit el contrari, doncs entenem que devien de subsanar aquests informes abans d'acceptar la recepció, o per almenys que apareguin en l'expedient d'acceptació de la recepció. Doncs passem a votació. Si troba el punt de l'ordre del dia, quin és? Vots a favor de recepcionar les obres de l'organització de Sella? Vots en contra? Abstencions? Requereix majoria absoluta? Doncs queda aprovat. El punt número 6. És al·legacions a la proposta de línia ferroviària València-Alacant. Amb el vot favorable dels grups Compromís, PP i la CUP i l'abstenció del PSOE, la Comissió d'Interior de 21 de juliol acordà dictaminar favorablement la proposta. Sí, en este cas, com en una mena de déjà vu, perquè és una cosa molt semblant al que ja vam veure el 2011, portem al plenari una proposta d'acord feta a partir dels nostres serveis de l'Oficina Tècnica d'Urbanisme respecte a l'expedient administratiu que des de la Secretaria d'Estat d'Infraestructura, Transport i Habitatge del Ministeri de Foment ens han passat respecte al traçat de la línia ferroviària València-Alacant, Tren de la Costa, que s'anomena Tren de la Costa, per a que tinguem 30 dies, ja 30 dies, per a que la gent, les persones o jurídiques o físiques puguem presentar al·legacions durant aquests 30 dies. Així el que hem fet des de l'Ajuntament, en principi, a banda de portar aquesta proposta a plenari, és passar aquesta mateixa proposta a aquells ajuntaments que ja el 2011 i el 2013 van fer un acord conjunt en el mateix sentit, que va ser Ondara i Gata, per a que també miren d'aprovar-ho o de passar-ho per plenari per alguna resolució d'alcaldia o alguna cosa, i ho hem ampliat, volem ampliar-ho a altres municipis com Horta, Alcalalí o altres pobles de la comarca que estiguen afectats pel tema i que els estiguen implicats de manera important. Al mateix temps, el que hem fet és localitzar aquelles persones o associacions que ja van presentar al·legacions al 2011 i els hem enviat la mateixa informació per a que puguen presentar al·legacions en el mateix sentit si volen presentar-les. Han de presentar-les a Foment, però des de l'Ajuntament ens hem mostrat disposats a que puguem presentar-ho així per a fer nosaltres la tramitació de portar les al·legacions a on corresponga, que és al Ministeri de Foment. L'única resposta de moment és el president de Fundem, el Jardí de l'Albarda, que ja va presentar al·legacions en el mateix sentit i diu que també les presentarà en aquest sentit. La resta de persones no em consta que hagin presentat cap al·legació. Està pendent, avui mateix també ha entrat una convocatòria de la xarxa d'alcaldes que convoca des de Dénia, l'alcalde de Dénia, convocant-nos a la resta d'alcaldes i alcaldesses de la comarca el dilluns que ve, el dia 1 d'agost, a una reunió per tractar també el mateix tema. La proposta que portem és la que tenen tots vostès en la informació per al plenari. Es formulen les següents consideracions a la línia ferroviària València-Alacant. Primer, revisada la documentació presentada, es tracta del desenvolupament de les alternatives a escala 1-5.000 de la nova connexió ferroviària València-Alacant. En aquest primer punt, el que fem és reflectir les alternatives que des del Ministeri de Foment plantegen. Hi ha tres alternatives, la 3C, la 3C-BIS i la 3D. Si observen, comença per la C, per tant, ahir sembla com si faltaren la A i la B. N'hi havia una altra, que és la E, que han caigut d'aquesta proposta. Això vol dir que en una proposta anterior sí que existien, que és el que fem referència després en la proposició, en la proposta de l'alternativa 3A, que és la que anava paral·lela i la que sempre demana Pedreguer, paral·lela a l'autopista AP7.
L'alternativa 3C és un traçat paral·lel al de l'AP7 fins que se separa, quan arriba al peatge d'Ondara, per vorejar pel nord a l'elevació orogràfica per darrere de la muntanya de la Sella per buscar la penetració al nucli de població de Dénia adossada a l'actual plataforma de la línia Tram. En este cas, així ja es dibuixen les estacions, en este cas una nova estació situada al sud-oest de l'entramat urbà de la ciutat de Dénia abans de l'arribada al mateix per tal de minimitzar les afeccions. Si el que està parlant és que quan el traçat de la via se separa del peatge d'Ondara, passa per darrere de la Sella fins a la punta de Benimàquia, que la punta de Benimàquia fa una mena d'introducció cap a Dénia d'uns quarts metres, encara més que per a poder posar una estació més prop del nucli urbà de Dénia. La 3C bis es diu 3C perquè és igual que l'altra, però encara costa un poquet més l'estació cap al nucli urbà de Dénia. La 3D és la que ja vam presentar al·legacions nosaltres el 2011, que és la que deixa la estació nodal, la deixa a la punta de Benimàquia. En este cas és ben curiós, perquè en este cas, si hem mirat la documentació, l'estació està bàsicament tota al terme de Pedreguer, excepte on baixa el viatger, que l'andén està a terme de Dénia. Parlen sempre de l'estació de Dénia, quan està tot l'edifici del Pedreguer i tots els 10 quilòmetres afectats són terme de Pedreguer. En el segon punt, el que n'hi ha, l'estudi este, que cal dir que l'estudi diu que al final la conclusió que arriba és que este tren de la costa no és viable socioeconòmicament. O sigui, que està suggerint que no es faci perquè no és ni viable socioeconòmic, ni social ni econòmicament. Una aberració quan hi ha aeroports sense cap ús, on hi ha estacions d'AVE on puja un viatger, on hi ha estacions d'AVE que no tenen cap productivitat. Pues és un poc cínic per part d'aquest estudi que diga que no és viable socioeconòmicament este tren de la costa. Estos objectius que parla per a triar una de les tres opcions són funcional, ambiental, d'afeccions i econòmic. Si s'han fixat, de les quatre, dels quatre objectius, l'alternativa 3C només és viable funcionalment, només té el primer lloc com a objectiu funcional, perquè sembla que s'inventen un criteri, com si fos fet a mida de la capital de la Marina Alta, un criteri que diu que les alternatives millor valorades seran aquelles en què l'estació, en un radi de 1.500 metres al voltant, afecta més usuaris. Llavors, quan més t'acostes a Dénia, doncs més usuaris n'hi haurà. Llavors, aquest criteri, no sé amb quins paràmetres s'ha fet, 1.500 metres, perquè funcionalment, quan més s'allunya de Dénia, nosaltres pensem que és més funcional perquè és millor per als 200.000 habitants de tota la Marina Alta. Quan més fora està del nucli urbà, és funcionalment, teòricament, seria millor per a tota la comarca. Independentment d'això, està aquest criteri aprovat, però és un criteri, però és que l'objectiu ambiental, el d'afeccions i l'econòmic, la millor valorar és la D. I arribem a la conclusió surrealista de l'estudi que diu que, a pesar de que és només l'objectiu funcional que complís la 3D, la 3C, la millor valoració ponderada final és la 3C, no se sap per què. Val? Ahí també ho posem, s'ha de dir que aquesta conclusió és per anomenar-la d'alguna manera estranya, ja que difícilment es conjuga que siga la millor valorada aquella alternativa que només supera les altres en un dels quatre objectius, que és el funcional. I aquest, de manera tendenciosa, ja que només valora la funcionalitat per 1.500 metres al voltant de l'estació, quan els possibles beneficiats són els vora 200.000 habitants de la comarca, per als quals seria més funcional una estació com més a prop millor dels seus nuclis poblacionals. El tercer punt parla del traçat que afecta Pedreguer. Està explicat a partir de Caragús. En el quart, els terrenys afectats per l'àrea de reserva estan qualificats com a sòl no urbanitzable agrícola i forestal, i part dels mateixos es troben inclosos dintre de l'àrea perifèrica d'esmorteïment d'impactes del forn muntanya del Montgó. En el cinquè s'indica que, d'acord amb el que estableix l'article 7.2, s'han de paralitzar l'atorgament de noves autoritzacions i llicències urbanístiques. I l'apartat 6è seria el que són les al·legacions per part del nostre Ajuntament i explicant per què presentem aquest acord. El traçat que defineix la línia ferroviària València-Alacant s'indica que s'ha redactat en compliment de les mesures específiques per a la millora de l'eficiència en l'execució de les obres públiques d'infraestructures ferroviàries, carreteres i aeroports del Ministeri de Foment. L'estudi previ partix
del criteri fonamental de paral·lelisme de la nova infraestructura amb les guies de comunicació preexistents, especialment amb l'autopista AP7, per minimitzar els impactes, la fragmentació i l'efecte barrera sobre el territori, la juxtaposició d'infraestructures, el consum racionalitzat del sòl i la sinergia negativa de la descoordinació de diverses infraestructures. Si és l'esperit, se suposa, de l'estudi, quan així se'l passen per País Cameta, quan se'l tira cap a dins de... Per això resulta inexplicable que l'alternativa que millor reflectia aquestes directrius i que apareixia en l'estudi informatiu del Ministeri de febrer de 2015, que és anterior a este, l'alternativa 3A, hagi desaparegut d'aquest nou informe. Quan entra en el terme de Pedreguer, es perd el paral·lelisme creuant el terme fins llindar amb el terme de Dénia. D'aquesta manera, la línia ferroviària afecta diverses infraestructures i els múltiples habitatges, creant un gran impacte en el territori, fragmentant i generant bosses de terreny de caràcter marginal en el nostre terme. Cal destacar que el municipi de Pedreguer, com saben, té una alta concentració d'infraestructures, com és l'AP7, la Nacional, la Comarcal 724 i el gasoducte, el que genera un territori complex amb nombroses barreres i dificultats en la comunicació, i n'afegim una altra. Es proposa que, tal com s'indica en el projecte presentat, dins de les premisses i criteris adoptats per definir el traçat, es mantinga el paral·lelisme amb les vies de comunicació preexistents i es formalitza un corredor d'infraestructures al costat de l'AP7. Però d'això sol·licitem que, tenint per presentades aquestes consideracions a l'estudi informatiu de la nova connexió ferroviària a la Can Dénia, l'estime íntegrament i, en conseqüència, es modifiqui el nou traçat del ferrocarril, mantenint el seu paral·lelisme a l'autopista, com de fet establia l'alternativa 3A de l'estudi informatiu del Ministeri de febrer de 2015, inexplicablement desapareguda en aquesta fase. Aquesta és la proposta d'acord. Si algun portaveu vol raonar el vot, David. Sí. Bé, des de la CUP votarem a favor d'aquest punt. Per una banda, perquè apostem per un model de transport públic per a les classes populars que pertany al país i la comarca i que a més sigui el més ecològic i sostenible possible. I en el cas del tren, només pot ser fent-lo paral·lel a l'AP7. Fer-lo tal com proposa el Ministeri, rodant la sella i anant a buscar Dénia, només respon als interessos d'uns pocs, als que el seu negoci es basa en el model de turisme de sol i platja i de destrucció del territori. I per altra banda, en referència a la construcció final de l'informe que estava dient l'alcalde abans, un servei públic al servei de les classes populars només es pot plantejar en base a criteris de... O sigui, no es pot plantejar en base a criteris de rentabilitat econòmica, sinó en base a les necessitats de la població. Gràcies. Des del PSPB, seguint allò que es va debatir en el 2011, que seguint la mateixa tendència, anem a votar a favor perquè, evidentment, considerem que el terme de Pedreguer ja té prou barreres a P7, Nacional, ara el gasoducte, com per a fer-li una altra barrera d'importància com seria una línia ferroviària i que anava per un altre lloc. Per tant, pensem que hem de lluitar des de l'Ajuntament, tots els que formem part d'ell, hem de lluitar per a que la línia ferroviària vagi paral·lel a l'AP7 i tingui el menor impacte en el nostre territori. Per tant, el nostre vot és favorable. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Bé, el nostre grup recolzarà la moció i la proposta d'al·legacions en el sentit que efectivament tots entenem que aquesta infraestructura és necessària i sempre ho han entès així. Simplement cal recordar que ja fa molts anys la xarxa d'alcaldes sempre va posicionar en principi en caràcter reivindicatiu i ara intentant defensar els interessos de cada municipi, però aconseguir la línia ferroviària tren de la costa. Això cal dir-ho perquè efectivament aquesta proposta que fa el Ministeri té algo positiu, que efectivament ja és una proposta en firme i que efectivament els ajuntaments en funció dels seus interessos alegaran. Cal dir que efectivament totes les propostes són qüestionables i cada ajuntament en funció dels interessos que defense defensarà una postura o l'altra, i és just que l'Ajuntament de Pedreguer defense el que la línia ferroviària circule paral·lela a l'AP7. Està clar, però com reitero el tema, hi ha que dir que va desaparèixer aquesta infraestructura en l'any 2010 i allò sí que va ser algo absolutament catastròfic, perquè no apareixia el Ministeri de Foment en aquell moment, en el PSOE al capdavant i el ministre José Blanco, el senyor Pepe Blanco, va fer desaparèixer d'un plomasso la línia ferroviària de tren de la costa. En aquell moment la xarxa d'alcaldes va posicionar en contra i finalment en el canvi de govern s'ha tornat a proposar aquesta proposta. Tot i que efectivament les propostes que fa el Ministeri no us agraden al municipi de Pedreguer,
cada ajuntament, com deia abans, alegarà els seus motius, i entenem que l'Ajuntament de Pedreguer deu delegar en la línia apuntar per aquestes al·legacions, donat que entenem que la proposta que més favoreix al nostre municipi és la que va paral·lela a la P7. Per tal motiu, recolzarem aquestes al·legacions. Moltes gràcies. Bye. Sí, bé, des del nostre grup polític ens hem mostrat sempre compromesos amb la connexió ferroviària de la Marina Alta amb València i amb Alacant, un greuge històric en matèria d'infraestructures per als veïns de la nostra comarca. Al mateix temps, hem defensat reiteradament que aquesta connexió no es realitza de qualsevol manera, sinó que es realitza seguint criteris de racionalitat econòmica, respecte pel territori, el medi ambient i vertebració comarcal. En aquest sentit, considerem que el traçat ferroviari ha de transcórrer paral·lel a la P7, el seu pas pel terme de Pedreguer, de manera que no s'incrementi innecessàriament el cost de l'obra, es respecte el pla d'ordenació dels recursos naturals del Montgó i es facilita l'accés al tren del conjunt de ciutadans de la comarca. I per això votarem a favor. Moltes gràcies. Algun grup vol fer ús del segon torn? Passem a votació, doncs. Vots a favor de les al·legacions a la proposta de línia ferroviària València-Alacant. Per tant, queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 7. És la modificació del conveni de Coemes. Vista la proposta, va ser dictaminada per la Comissió de Serveis Municipals de 21 de juliol amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP. Si la regidora de Serveis Municipals vol exposar el punt. Bé, conforme els vaig informar les comissions informatives, rebem una notificació de la Direcció General de Canvi Climàtic i Qualitat Ambiental de la Generalitat Valenciana i que mos diu que es fa una modificació puntual del conveni marc entre la Generalitat i Ecoembes, el que este Ajuntament està escrit. La modificació fa referència a la clàusula 2 de l'annex 2 i es tracta de la recollida monomaterial de paper cartó en contenidors específics. L'any 2013 i 2014 Ecoembes ens facturava el 40% del que nosaltres arreplegaven, l'any 2015 el 40% sempre que les quantitats totals arreplegades en l'àmbit de la comunitat foren iguals o inferiors al 2011, i a partir del 2016 s'aplicava una fórmula que tenia a veure amb els quilos que arreplegava cada persona per any. A nosaltres ens convé, nosaltres entenem que ens convé aprovar-ho perquè percebríem molt menys de lo que ara ens posen que ens han de facturar, que és un 40%. Nosaltres percebíem entre un 30 i un 32%. Moltes gràcies. Algun portaveu vol? Sí, David. Bé, des de la CUP ens abstindrem en este punt. Entenem que és una lleugera millora en el conveni Ecoembes, però això no és el nostre model. El nostre model seria apostar per envasos reutilitzables, generar la menor quantitat possible de residus, i el fet que les mateixes empreses que generen els residus siguin les que posteriorment es fan càrrec d'ells no és una garantia d'un model sostenible, sinó més bé d'afavorir el seu negoci. I aquestes empreses ja carreguen els usuaris el cost dels envasos i, per tant, a pesar que posteriorment paguin una quantitat als ajuntaments, només han de carregar així cost al producte perquè no suposi res. Per tant, ens abstindrem. Moltes gràcies. Guillermo, Andrés, Blai. Passem a votació. Vots a favor de modificar el conveni amb Ecoembes? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. El punt número 8. Informes d'alcaldia. Sí, en informes d'alcaldia, encara que a última hora de la vesprà els hem passat sobre una modificació de crèdit que de manera urgent s'hauria aprovat pel plenari, després al final se pot fer per modificació de crèdit, per resolució d'alcaldia, perdó, perquè són aplicacions pressupostàries del mateix grup. El que sí que m'agradaria és informar en informes d'alcaldia què és el que ha passat en este punt. I el que ha passat és el següent, que en data de 21 de juliol vam rebre una informació per part de la secretària general d'Estat d'Administracions Públiques, del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, que després hem vist que han enviat a diferents ajuntaments d'arreu del País Valencià, entre ells Burjassot, Torrent, Gandia, diguent pues, el que posa en el comunicat de la comunicació aquesta que els hem enviat, que segons l'apartat de disposició addicional novena de la llei esta de 1985,
de racionalització i sostenibilitat de l'administració local contempla la suposada dissolució automàtica d'entitats directament dependents de les entitats locals, de tot tipus. Tant en el nostre cas, el que ens han dit és l'escoleta, la fundació de l'escola infantil de la guarderia, dissolució automàtica d'entitats directament dependents de les entitats locals que, complint determinades condicions, es trobassin en situació de desequilibri financer, de manera que se'ls obligava a l'aprovació d'un pla de correcció del citat desequilibri. N'hi ha doncs, escoletes, guarderies, en el cas de Burjassot és la Fundació Estellers o una associació que hi ha de joventut i cultura amb 20 treballadors, per exemple. Doncs, són associacions en entitats que són sense ànim de lucre, que no són per a treure diners, sinó que són serveis que ofereix l'Ajuntament. Val? És important que és la primera notificació que tenim. Des del 2013 va funcionant això i sense cap requeriment ni res ens ha arribat això, el mes de juliol, mentre s'està intentant fer un govern a nivell nacional, no sé per què, si està relacionat, tampoc hem vist quins ajuntaments són els que ho han rebut o si són tots o no, no ho sabem tampoc. Els que en consten són de cert color polític, no vull pensar malament, suposo que serà tots els que tenen una cosa així. La conseqüència de que dicho pla no sortís els efectes, diu, era la dissolució de l'entitat dependent perquè així ho acordasse la seva entitat creadora. I la llei determinava la dissolució automàtica l'1 de desembre de 2015. O sigui que teòricament la nostra escoleta està dissolta, encara que s'està treballant. I diu, així mateix, a l'article 11, abans citat, disposa com a obligació no periòdica de subministre d'informació que en el plazo màxim d'un mes a comptar des de la creació, extinció o modificació institucional estatutària, comunicarà, hauríem d'haver comunicat a nosaltres, al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, el detall que en cada cas sigui necessari per al manteniment de la base de dades generals d'entitats locals. Al no haver tingut constància del compliment d'aquesta obligació del subministre d'informació, quan es regla això, se le requiere per a que en plazo de 15 dies naturals, 15 dies naturals, a comptar des de la recepció de la presente, de compliment a la obligació de remissió d'aquella informació relativa a l'extinció de les entitats dependents citades, amb l'apercebiment que transcorregut aquest plaç es podrà procedir a donar publicitat com a que l'entitat no complís i amb les mesures automàtiques de correcció, sin perjuicio de la possible responsabilitat personal que corresponda i a l'exigència de responsabilitats que poden correspondre en matèria de gestió econòmico-presupostària sobre conductes tipificades, sobretot del tema este. No? Entonces, consultant-ho, m'he posat en contacte amb el tinent d'alcalde de Burjassot. El que estan fent alguns ajuntaments ja directament, avui, per exemple, ells tenen ja un plenari extraordinari per a dissoldre la seva fundació esta de cultura i joventut, al mateix temps que faran, perquè la solució és assumir directament des de l'Ajuntament doncs els treballadors que puguen assumir de l'entitat esta. Entonces, però abans d'arribar allí, el que volem intentar és, parlant amb aquestes persones, a poder de solucionar el tema. Perquè és curiós que el 2013, en el resum que només enviem l'estat dels comptes al Ministeri, ens envien una fulleta dient si complim o no l'estabilitat pressupostària. Entonces, la del 2013, que ha pujat este matí la tècnica econòmica, posa clarament pressupuesto general, remanente positivo, 1 milió i pico d'euros. Fundació en escola infantil, menys 12.000 euros. I la conclusió que posa en groc, en color diferent, posa que aquest Ajuntament complix l'estabilitat pressupostària. Això el 2013, el 2014 el mateix, i de sobte ens arriba sorpresivament aquesta notificació. Entonces, com a solució abans de dissoldre l'entitat, el que hem fet és estem redactant un escrit per al Ministeri, explicant-los tot això que acabo d'explicar jo, i a banda, per a reforçar el tema, per a que vegin que no perilla ni està en desequilibri financer, perquè és que un servei d'aquest tipus no té per què tindre garanties, però en aquest cas, per a que puguem veure que sí que complix l'equilibri financer, el que se'ns ha acudit o el que hem pensat és fer una modificació de crèdit, dotant-la de diners a l'escoleta per a que enguany, quan acabe, no n'hi hagi el dèficit que n'hi ha. Entonces, està la provisió d'alcaldia que he signat este matí i les partides d'on traurem més diners, que en este cas, com que encara no està en funcionament, doncs els 20.000 euros que ha calculat Pepa, l'any passat, fa dos anys eren 12.000, l'any passat 14 o 15, doncs han posat 20.000, i les baixes serien el projecte museu, que encara queden uns 38 o 40.000 euros. Està posat ahir la justificació. S'augmenta aquesta partida per tal d'assegurar-nos que la liquidació del 2016 este organisme autònom complirà amb el principi de estabilitat pressupostària i evitarà així la dissolució i liquidació de l'escola infantil La Glorieta, segons requeriment del Ministeri.
depenent de lo que ens contesten, pues igual tenim sorpresa de que el dimecres, perquè tenim un determini fins dimecres o dijous, tinguem que convocar un ple extraordinari per a dissoldre-ho. I ja veuríem, pues ahí ja seria lo de assumir directament l'assemblea, no té massa trellat, està funcionant, val? És resolució, per tant no tenim que provar l'urgència del plenari ni res, perquè és resolució d'alcaldia. I en informe de l'alcaldia, simplement, pues, com estem fent habitualment des que es va aprovar per la Comissió d'Igualtat, pues, en record de les dones assassinades des de l'últim plenari, pues, fer un recordatori esmentant els seus noms i cognoms, i en aquest cas les tenen vostès en pantalla. Portem, el que portem d'any, oficialment 26, però dones assassinades per altres motius que estan en estudi o que no són estrictament per la seva parella, són 59 acumulades les que n'hi ha. Des de l'últim plenari està Teresa Sánchez Navarro, de 47 anys, de l'EPE, Carla Belén Pérez Morales, de 22 anys, de Melilla, en aquest cas havia denunciat i tenia ordre d'allunyament activa, deixa orfe un fill menor d'edat, Alexandra Ròdica Surca, 32 anys, de Saragossa, havia denunciat també i tenia ordre d'allunyament activa, deixa orfe un fill menor d'edat, Benita Núñez Peña, de 49 anys, d'Aranda de Duero, Cristina Zabo, 43 anys, Benicàssim, deixa orfes dos fills menors d'edat, que també van ser atacats per son pare. No oficials va morir, van assassinar el 7 de juliol una persona, una dona, amb el nom i els cognoms no coneguts, de 48 anys, a Madrid. L'11 de juliol, Carmen García Lomas, de 71 anys, de Frigiliana, Màlaga, que està en investigació. No íntims, el 7 de juliol es va trobar el cadàver d'una dona, sense conèixer el nom i els cognoms, de 50 anys, en Màlaga. El mateix dia, sense identificar, en Tenerife, una altra dona, sense saber tampoc l'edat. I per violència econòmica, el 5 de juliol, Vanessa Miralles de la Torre, 42 anys, de Barcelona. Servisquen aquest recordatori en honor d'aquestes persones assassinades i en protesta o en condemna d'esta xacra que no hi ha manera de que acabi. Per la meva banda, no n'hi ha més informes. El punt següent. Mocions, pres i preguntes. Alguna moció? Algun prec? Una pregunta? Bona nit. No. M'agradaria saber la finalització de l'obra del pavelló que van comentar al plenari passat que finalitzaria aquest mes. Sabem data de... Data exacta no. Els camins de l'acabament de les obres són inescrutables. Avui precisament estaven, perquè anem cada dos dies, bueno, anem a l'oficina tècnica o al tècnic d'esports, o vaig jo també, estan acabant, avui estan posant el paviment. Els responsables de l'obra diuen que a mitjan agost, 15 d'agost, està acabat. De totes maneres, el que sí que volem és obrir-lo en setembre, està obert ja, està acabat segur, però no el volem obrir, només estigui acabat per acabar els detalls que pugui haver. Val? Però data exacta no n'hi ha. Per a començament en el pretemporal es podrà fer ja alguna cosa, però la data d'inici volem que coincidisca més o menys amb la presentació de les escoles esportives. Però avui estàvem posant el que és el paviment, les cistelles, el que és vestir el pavelló per dins, el que falta. Una pregunta més. Consulta, una altra. Fa calor avui. Abans d'alçar la sessió, si alguna persona, benvingudes, és estrany que vinga públic al plenari. Si n'hi ha alguna pregunta per part del públic. Llum des del camí. Camí dels Furs. Hasta partir les paredes. On està el pou de la Murta? On està què? El pou de la? De la Murta. De la Murta. Sí. Perquè és un camí molt transitat, de la Murta, que ara perquè fa el dia d'allà. Però l'hivern, pugen a estar a la paret. Molt bé.
¿Es el camí que va per darrere del cementeri? Sí. Quan ho té, m'està notant la regidora de serveis municipals per a tenir-ho en compte i ho mirarem. No és el que va per darrere? El que passa per Correu se va. Correu se va. Sí, sí, però que va després per darrere del cementeri, no? Sí. El tràmit sí que va. Sí. Que resulta de cap a la camí. Vale. Molt bé. L'última paraula és... És que no hem sentit l'últim, l'última paraula. Era una paraula que volia sortir. Però és passant, que ara s'usava i es posa ara el camí del cementiri, no? Que va per darrere el cementiri. No, ara per mi és que ara està la bo, que no s'ha de veure. Vale, vale, vale. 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 Molt bé. Vale. Molt bé, ho tindrem en compte i intentarem posar solució. A vostès, per dir-me. Una pregunta més. Doncs donem... No vull dir si n'hi ha plenari en un agost perquè igual mos envien 15 dies antes alguna cosa des de l'extrem enviat, però en principi no. Espera, no ho sé. Bé, doncs bona nit i bon estiu, que queda.